Bon dia, sóc l'Anna de l'Oficina Jove de la Noguera. Suposo que la major part de vosaltres ja ens coneixeu. L'Oficina Jove és una iniciativa de la Direcció General de Joventut, l'Ajuntament i el Consell Comarcal de la Noguera. Com a entitat que som, el que fem són, som una porta d'entrada única als joves per ajudar-los a emancipar-se. Oferim serveis com el de treball, educació, orientació en salut, i a més també donem suport als joves de tota la comarca, organitzant projectes, ajudant-los a demanar subvencions, així com a les entitats i als ajuntaments. Avui us voldria parlar d'un dels projectes que oferim des de l'Oficina Jove, juntament amb Líder, sobre emprenedoria i retorn dels joves al món rural. Aquest projecte és l'Arrenca. I bé, l'únic que volia dir-vos d'aquest projecte, que l'objectiu principal, és un projecte que és molt viu, ha anat canviant amb el temps, però l'objectiu principal és que és el que s'ha mantingut al llarg d'aquests anys, és apropar-vos l'emprenedoria. Que tingueu les nocions i que tingueu el coneixement que és possible a la nostra comarca ser jove, ser empresari, treballar i viure dignament aquí fent el que ens agrada fer, no? O el que us agrada a vosaltres fer. Si aconseguim arribar a vosaltres i aconseguim que us inquieteu una mica per tot el tema emprenedoria, i ens donarem per satisfets. Moltes gràcies. Bones, jo sóc la Gemma Cortada, treballo al Grup d'Acció Local Noguera Segrià Nora amb el Líder i juntament amb l'Anna i l'Oficina Jove estem desenvolupant el projecte Arrenca. Amb el projecte Arrenca el que volem és afavorir l'arrelament dels joves al seu territori d'origen i visualitzar les oportunitats que hi ha en els territoris rurals. Això ho fem a través de jornades amb gestió empresarial que comparteixen joves i empresaris i també amb visites i entrevistes a empreses del territori per conèixer de primera mà com la gent del territori ha transformat les característiques d'un entorn rural en una oportunitat de negoci. Des del Consorci Grup d'Acció Local Noguera Segrià Nord, el que fem és gestionar uns ajuts europeus, el Líder, per a empreses i emprenedors que volen fer inversions al nostre territori, i ho fem centrant la governança amb la gent del territori, amb una metodologia que es diu bottom-up. La gent del territori decideix el que vol per a aquell territori. A la vegada també el que fem és fomentar la col·laboració público-privada per realitzar actuacions que dinamitzin tant el que és la promoció econòmica com social dels nostres territoris. Els objectius del Consorci es centren o s'emmarquen en quatre grans àmbits. Un és la creació i consolidació d'empreses del territori a través dels ajuts Líder, la dinamització del turisme a través d'un projecte de turisme familiar Territori de Valor, també la transformació i la comercialització del producte agroalimentari produït a la nostra comarca a través del Noguera Membó, i el projecte Odisseu, que és la implicació de la joventut en el desenvolupament territorial, i també el retorn de joves als territoris, que és aquest projecte en el qual l'embarquem a Arrenca, que realitzem conjuntament amb l'Oficina Jove de la Noguera. Us animem a participar en aquestes jornades, ja que com a joves sou el nostre futur. El desenvolupament del territori depèn de les vostres accions i tant l'Oficina Jove com el Consorci Grup d'Acció Local Noguera Segrià Nord estem a la vostra disposició per orientar-vos i encaminar-vos amb les vostres il·lusions. Hola, bon dia. El meu nom és Pablo Lapuente, soc coach i formador especialitzat en lideratge i intel·ligència emocional. També soc guia de muntanya i de piragüisme i bueno, una mica em dedico a acompanyar a persones en processos de canvi i de millora personal. I ara estem aquí per parlar de gestió de l'estrès i de l'ansietat. I per començar, què és estrès o què entenem per estrès? L'estrès és un estat de tensió. És una tensió que pot venir provocada per entendre de què estem parlant, no? I per tant poder-ho manegar per tres processos diferents. Hi ha un que és un procés, per simplificar-ho, direm que és com pitjar l'accelerador. És un procés d'agitació en el qual sentim velocitat en el nostre interior, sentim rapidesa i una mancança en la capacitat d'estar enfocat o orientat a allò que realment volem gestionar. Després podríem també agafar el símil de l'accelerador i hi ha un altre estatge que és pitjar el freno. Això vol dir passar per processos de retenció, d'autocontenció i d'autolimitació davant reptes o fins i tot fites que tenim a la vida. I també hi ha un tercer
procés de, diguem-ne, de com sentim l'estrès, que té a veure amb la combinació dels dos anteriors. Té a veure amb una combinació d'accelerar i frenar, accelerar i frenar, accelerar i frenar. I això és degut a sentir-nos desorientats, desubicats. Aleshores, voldria plantejar-vos tres eines útils per tal, i molt, molt aplicables, molt pràctiques, per tal de gestionar aquests tres estatges. Anem a començar pel primer, per aquesta necessitat de, o aquesta tendència que tenim a pitjar fora l'accelerador i anar com a fora del nostre ritme vital o el nostre ritme òptim. I anem a fer-ho amb una tècnica que es diu la respiració conscient. S'ha de prendre no tant com el que es diu, no?, deixar de pensar, o sinó més aviat com un entrenament en la nostra capacitat d'avisar-nos a algo, d'enfocar la nostra atenció. Aleshores, per fer-ho, ho pots aplicar ara mateix, si estàs veient aquesta càpsula formativa. Primer de tot, recomano estar en una posició asseguda, amb el cul pegat a la cadira, el més recte possible, el teu cos, i fixant les mans a sobre dels genolls. Per començar aquesta tècnica, simplement respira. Pots escollir tancar els ulls o bé deixar-los oberts amb un punt fixe del terra que tinguis al teu davant. Continua respirant i presta atenció a com entra l'aire pel teu nas o la teva boca, omplint els teus pulmons, i com aquest cicle es reverteix quan surt l'aire des dels pulmons, passant per la gola i sortint per la teva boca o el teu nas. Simplement observa la teva respiració. Podràs tenir pensaments sobre sensacions físiques que tens al cos o sobre altra mena de pensaments, però ara centra't en la teva respiració. Adona't de com omple l'aire el teu cos, amb sensacions que pots tenir al nas, a la gola, al pit o fins i tot a la panxa, i com es buida el teu cos en exhalar l'aire. Fixa't que hi ha diferents sensacions que t'indiquen que estàs respirant. Ara, escolleix la sensació que més fàcil et sigui de sentir que t'indiqui que estàs respirant. I centra't en aquest punt del teu cos. No importa que se te'n vagi el cap, és normal. Però adona't que sempre pots escollir tornar un altre cop a posar la teva atenció, el teu focus, en aquest punt que hagis escollit. Ara, permet-te fer una inspiració més profunda.
i comença a moure els dits dels peus, de les mans, els canells, les espatlles, el teu coll. Obre els ulls si és que els tenies tancats. I torna al moment on estàs ara mateix seguint aquesta càpsula formativa. Aquesta pràctica la pots replicar sempre que vulguis, en qualsevol circumstància. Jo recomano fer-ho al començament en situacions quotidianes. A curt termini, el benefici que té aquesta pràctica és una sensació de tranquil·litat i de calma. Però no és aquest l'efecte que busquem en quant a la gestió de l'estrès i l'ansietat, sinó que mitjançant la pràctica habitual, quotidiana, de posar el nostre focus, la nostra atenció en la nostra respiració, és com si els nostres pensaments, les nostres emocions, tinguessin més espai entre elles, permetent-nos entrenar la nostra ment, la nostra atenció, el nostre focus en allò que realment és important per a nosaltres. Aquesta primera tècnica, com hem dit, ens serà útil en processos en els que ens notem accelerats, en el que el nostre ritme, el nostre estrès, ens impedeix, si no gaudir, com a poc no gaudir de la situació, sinó tampoc treure-li el màxim profit amb allò que estem fent. Sigui el que sigui, siguin estudis, siguin relacions amb amics o amb família, sigui treballant. Ara anem a centrar-nos en una altra tècnica enfocada en aquells processos en els que, com dèiem al principi, tendim a, mitjançant aquest estrès o aquesta ansietat, a pitjar el freno, a contenir-nos, a deixar-nos de fer allò que realment volem fer. Aquest estrès és degut a una part del cervell molt antiga que respon davant d'aquestes situacions d'estrès, davant de lo que percebim com amenaces o com fins i tot possibilitats de canvi, amb una protecció. Aquesta protecció es fonamenta en una falsa sensació de seguretat. Penseu que aquesta part de nosaltres ve a ser com una mica, imagineu-vos un mico que està en un arbre i en aquest arbre només queda una fruita madura. El mico té gana i la vol agafar per menjar-se-la. Conforme se va tensant a l'extrem de la branca on aquesta, amb aquest fruit està penjant, el fruit pel moviment de la branca cau al terra. I aleshores el mico diu: ostres, i si ara ve algú i me la pren? I si ara ve algun gos i em mossega el cul? O i si en caure al terra aquesta fruita s'ha contaminat i em sentarà malament? Potser ja no tinc tanta gana. Val la pena? Aquesta mena de processos mentals són processos que jo els dic sabotejadors des del món del coaching, són processos autosabotejants. És a dir, aquells canvis que volem fer, a vegades és una veueta que ens diu: ja ho faràs demà, que ara estàs prou bé aquí jugant a la consola o mirant una sèrie o al sofà assegut. Són processos o són veuetes que sentim d'una manera molt clara que ens separen d'aquells canvis que realment volem fer a la vida. Aquests processos d'autosabotejament sempre coincideixen en una cosa, i és que ens volen separar, ens volen protegir falsament de qualsevol canvi important que volem fer a la vida. Aleshores, per poder gestionar aquests sabotejadors, hi ha tres tècniques. La primera és ser conscient de quan apareixen. Per a ser conscients de quan apareixen, jo recomano cada dia o cada dos dies, al vespre, fer un xequeig de en quin moment en els dies anteriors o durant el dia he sentit com una sensació com de que algo no té sentit dins meu. Són emocions fortes associades a l'estrès o fins i tot a l'ansietat, i és important en aquells moments que jo identifiqui que aquestes sensacions han aparegut, anoti tres coses. Fixeu-vos que us dic anotar. La primera qüestió a anotar és: quina frase m'he dit a mi mateix quan tenia aquesta sensació? De quina manera m'he autocriticat dient-me que sóc massa no sé què o massa poc no sé quan? De quina manera m'he retingut? Sempre hi haurà una frase generalment curta.
El segon pas és identificar en quin moment, en quin context ha aparegut aquest procés d'autosabotejament. Doncs potser estava bé amb els amics, potser estava bé jugant a la consola, potser estava estudiant o m'anava a posar a estudiar, potser estava a punt de prendre una conversa difícil amb algun empleat, amb algun col·laborador de l'empresa. Identificar en quina situació ha aparegut aquest procés d'autosabotejament. I el tercer pas és definir quines sensacions, quines emocions sentia jo per dins. Aquesta llista la puc fer, com us deia, cada dia o cada dos dies, perquè al final el que us adonareu al cap d'una setmana o de dues setmanes d'aquestes anotacions serà que us sensibilitzareu a quan apareixen aquests sabotejadors, de manera que sereu conscients de què estan actuant, de que en un moment precís us esteu autoboicotejant. Com us deia, aquest és el primer pas, ser conscients de quan apareixen. El segon és tractar de respondre aquestes veus des de la perspectiva del canvi, de què és allò que tant val la pena canviar, tot i que comporti esforç, tot i que comporti por, tot i que comporti qualsevol mena de sensació que us estigui tirant, que us estigui retenint. Tractar de respondre des de la perspectiva del canvi és, a la fi, definir què és el que val tant la pena sobre aquest canvi. I el tercer punt, diguem-ne, per a la gestió d'aquests sabotejadors, donat que van associats a processos d'estrès o d'ansietat, és compensar la nostra energia amb ressonància, amb harmonia. Com? Doncs, per exemple, plantejar-vos quins són els vostres factors de motivació, què és allò que us motive. A mi m'agrada, quan parlo de factors de motivació, emprar una teoria que simplement fa dos bosses. I parla de factors d'higiene i de factors de motivació. És molt simple. Els factors d'higiene són aquelles coses, aquells canvis, aquelles decisions a prendre que ens poden conduir des de la insatisfacció a la neutralitat. És a dir, coses que si no les fem a la vida ens sentim insatisfet. Però fent-les no és que ens porti a la satisfacció, sinó que ens condueix a la neutralitat. Exemples que em trobo en el meu dia a dia treballant, de persones reals, em diuen, bueno, jo sóc una persona que si no faig un mínim d'esport em sento tremendament insatisfet. Quan vaig al gimnàs o quan vaig a córrer, quan vaig a fer esport a la natura, no és que sigui superfeliç, però em deixem un estatge neutral. Altra gent me diu, per exemple, de connectar amb la natura o de llegir un llibre o de simplement passar estones amb la família o amb els amics. Aquestes serien una llista de coses que podríem fer sobre els factors d'higiene. L'altra gran bossa serien els factors de motivació. Els factors de motivació són aquelles coses, aquells canvis, aquelles decisions a prendre que fent-les ens condueixen a la satisfacció i que si no les fem ens deixen en un estatge de neutralitat. Exemples reals que em fiquen gent, doncs, per exemple, em parlen de viatjar o em parlen de pujar un 3.000 o em parlen de fer assolir un èxit empresarial o generar el seu propi negoci o anar-se'n a obtenir una subvenció per crear una empresa. Són coses que realment, de no fer-les a fer-les, ens movem de la neutralitat a la satisfacció. I un cop tingueu aquestes dues llistes, dels factors d'higiene i els factors de motivació, pregunteu-vos en quin percentatge esteu assolint cadascun d'aquests punts a la vostra vida. En el moment en què comenceu a posar focus i sobretot acció en els aspectes que tingueu amb menys percentatge cobert, el vostre sentit d'harmonia, la vostra energia, pujarà i per tant us resultarà molt més fàcil gestionar aquests processos d'ansietat o d'estrès que es fonamenten en aquesta combinació de frenada i acceleració que us deia al començament. Com a punt final d'aquesta càpsula formativa, plantegeu-vos quin és el vostre estil de vida. Si quelcom val la pena canviar, si allò on teniu màximament el temps, la vostra atenció dedicada en el temps és a la recreació o la desconnexió, és que quelcom no s'està omplint a la vida. Per tant, heu de prendre decisions. Fins aquí aquesta càpsula formativa sobre gestió de l'estrès i de l'ansietat. Moltes gràcies.